Voy. Ei, què tal? Bueno, aquest serà el nostre últim vídeo tràiler de Nadal, d'aquest any 2017. I el 2018, pues, esperem que penjarem més. Tindrem més subs. Fa mal a la patata, per favor. Bueno, pues eso, que farem un parón de Nadal. I sabem que és molta espera, però bueno, us teniu que aguantar. És que hi ha un mes sense pujar els rècords. I també volem demanar perdó, perquè fa com a 3 setmanes que no hem penjat vídeo. Exàmens, sí. Som molt llestes, eh? Sí. No som tontos. Tots aprovats. Fàcil. Bueno, ja, pues això. Apa! Esperem que el 2018 sigui millor.